4, 3, 2, 1... Arrenca la tercera edició dels Quatre Rocs! Cuidado la cámara. Lift your spirits higher and fly like a bird. There's a message deep inside you. Haven't you heard? How many times before you open that door? Do you have to look behind you to get through it all? Move a little closer, you won't fall down the stairs. And open up your heart to another day. There's a better way to fall. And there's a better way to fall. Whisper inside you, a friendly old voice. Listen to it closely now. There's always a choice. Come on now and feel it. Just open that door. Don't ever look behind you now. I know you won't fall. Stay a little longer, please don't run from it all. And open up your heart to another day. There's a better way to fall. You can have it all. There's a better way to fall. There's a better way to fall, where you can have it all. There's a better way to fall, where you can have it all. You can have it all. There's a better way to fall.
its symptoms are coming down. Seeing dots are faded down. Maidens in my heart tonight. You play a game by the name of fun. You know you need it to stay alive. You knew in time you'd be fine. Gracias. Sí. Muy bonito, sí, mucho río. Hemos cruzado el río un montón de veces. Y muchas piedras. A la prova senior femenina d'aquests No, 42 no, quilòmetres. podia correr. Per tant, us convidem a tots i totes. Vingueu cap a la zona de podi per poder començar. Aquí la seta esa que hay ahí arriba, al bajarla. Aquesta cerimònia de lliurament de trofeus. Per tant, Sí, sí, sí. primers segons i tercers de les respectives categories. Com? Ah, vale, cap problema. Ja l'hem vist altres anys. Sí, sí. No, molt bé, molt bé. La bajada del Bulet, un poquitín complicada, ¿no? Bueno, un poco de fang. De barro, sí. Una mica de fang i llavors hi havia un tros que patinava una mica, però... Bueno, desviaves una mica pel costat i ja està. A poc a poc. I ja està. Quan has fet 20 quilòmetres ja t'ho pones amb calma i ja ho tens per davall. I ja està. Divertida. Molt divertida, això sí. Travessant el riu, molt bé, molt bé. No, molt bé, molt bé. Tornarem aquí? Volia baixar les 5 hores. Jo suposo que si el terreny hagués sigut que hagués estat més sec i tot això, jo un terreny que ballista i tot això és bastant dolenta. Però bueno, Molt bé. he pagat molt a la pista i ara els últims quilòmetres. Era el primer any que venies o ja havies vingut algun altre any? No és el primer any. Repetiràs? Sí, sí, sí. Repetiràs? Repetiràs? Sí, ara la primera és el més difícil, després ja saps el que ve i t'ho pots preparar millor. Molt bé, doncs fortíssim aplaudiment per la nostra guanyadora, la Berta Moreno, aquest dorsal número 16. Moltíssimes felicitats, Berta. I ens veiem d'aquí a 5 minuts a l'on del podi, és a dir, que no marxis gaire lluny, a la zona de recuperació, vale? Vinga, Berta. It's not